Diumenge, dia 18 de febrer, ens desplaçàrem fins a Son Amer, des d'on, passant per Molí Reformat, arribàrem fins a Lluc. Com que feia brusqueta, aprofitàrem per berenar a Cobra en els porxets. Des de Lluc, passant per Menut, arribàrem al refugi de Benifaldó, on saludàrem a un grup de glosadors de Mallorca. La remor de l'aigua del torrent de la vall d'en Marc ens acompanyà fins a l'hora de dinar. Després de dinar compartiguérem cafè, dolços i férem un tast de tota mena d'herbes i licors. Sí, jo sí, Pere. Jo espero en Miquel el tenc enfocat. Queda més xic. En total fèrem uns 19 quilòmetres, 8 hores caminant en bona companyia.